tal? Bona tarda. Gràcies per venir, eh? Els pares, els pares, hi ha un pare, pare. A les mares, que abundeu més, els nens i a les nenes. Per començar aquest espectacle, bé, aquest conte, aquesta tarda, aquesta coseta que farem avui, us convido a cantar una cançó. Us agrada cantar? Hi ha algú que li agradi molt cantar? Molt cantar? Sí? Va. Ningú que s'escapi, eh? Les mares també podeu participar, i els papes, i les iaies, i els avis. Aquesta cançó diu així, després jo ja em presentaré, no patiu que no em coneixeu de res, però jo em presentaré. La primera cançó diu. Eo, aio. Què us sembla, fàcil o difícil? Sí? Fem una prova, mira, a veure si és fàcil de veritat. Jo la canto, llavors dic això i vosaltres repetiu després, sí? Va, provem-ho, eh? Aviam si és tan fàcil, i diu. Eo, aio. Home, és la primera, eh? Sí, exacte, eh? E-O, A-I-O. Mira, són 5 lletres, com els dits de la mà. Sí? Trobem-ho, va? Va, eh? Diu. E-O, A-I-O. I vosaltres? E-O, A-I-O. E-O, E-O, A-I-O. Qui ho sap dir? E-O, E-O, A-I-O. Tornem-hi. E-O, A-I-O. Vosaltres? Com? Eo, eo, aio. M'és igual si vens del sud, de l'est, de l'est, del nord. Si tens un color de pell blanc, negre, groc o marró. Avui això voldria dir-te, amb la mà posada al cor. Benvingut a casa teva, tu que portes un tresor. Sí, tu que portes un tresor. Vinga, va, eh? Esteu a punt? M'ajudareu? I diu... Eo, aio. I vosaltres? Eo, per fort. Aio. Sou bons. Eo, eo, aio. Com? Eo, eo, aio. Tornem-hi. Eo, aio. Com deia? Eo, aio. Eo, eo, aio. Eo, eo, aio. T'obriré de bat a bat casa meva i el meu cor, perquè entrin noves aromes, melodies i colors. Viure la diversitat, això sí que és una sort, tenir a l'abast de les mans mil trossets tots d'un sol món. Mira! Mil trossets tots d'un sol món. M'ajudeu? Sí? Vinga, va, ara ja l'heu apresa. Diu. Eo, aio. Vosaltres? Eo, aio. Us puc fer una pregunta? Mira, us volia preguntar si us agraden les endevinalles. Sí? És que mira, a mi m'agrada transformar aquesta cançó en una endevinalla. Perquè heu de saber que en aquesta cançó s'hi amaga una paraula molt especial. És una paraula que podeu dir a algun nen o nena que arriba nou a la vostra escola, sí, o al vostre barri, o potser quan vosaltres aneu de viatge en alguna altra ciutat o país, és de les primeres paraules que us diuen. Ja ho saps? Ja ho saps? Ho estàs pensant? Fem una cosa. Jo us diré quina és aquesta paraula, però no us la diré ni en català ni en castellà. Us la diré en una altra llengua. Aviam qui l'encerta. Sí? Estem preparats? Mira, en Swahili diuen... En Swahili és una llengua que es parla al sud de l'Àfrica, que m'havia oblidat d'explicar-ho. En Swahili diuen així, diuen. Atenció, eh? Pareu les orelles. Què diu? Caribú, caribú, caribú. I vosaltres? Caribú. Veig que el Swahili no el teniu gaire per anar, eh? Caribú, caribú, caribú. I per allà al darrere? Caribú, caribú, caribú. Oh, mira, doncs també us la podria cantar, per exemple, en euskera. Sí, la llengua que parlen al País Basc. També és bonica, eh? És divertit i tot. Diu. Ongi etorri, ongi etorri, ongi etorri. Vosaltres? Ongi etorri, ongi etorri, ongi etorri. Ongi etorri, ongi etorri, ongi etorri. Com?
Ongi etorri. Que ja ho saps, sí? Que em guardes el secret, tu també ho saps? Caram, ja es parleu suahili i euskera per aquí, eh? Va, molt fàcil, la cantem en portuguès. O en brasiler, que diu... Benvindo. Com? Benvindo. I diu... Benvindo. I aquests que aixequeu el dit, digueu-ho fort. Sabeu què significa tot això o no? Tu saps? Digue-m'ho. Ai, ara està anant la idea. Digues, Mònica. Ah, esclar que ho saps. Benvinguts i benvingudes. Prepareu les mans, una mà per aquí, dues mans per aquí. Sabeu picar de mans, marcar el ritme? Sí? Però hem de marcar tots el mateix ritme, a veure si ens en sortim, eh? Mira, així. Va ràpid això, eh? Sí? Jo tocaré la guitarra sobre el vostre ritme, eh? I mentre ens piquem de mans també podem cantar la cançó que diu, que diu, que diu... Benvingut, com? Benvinguts i benvingudes a la biblioteca! Mira, un aplaudiment per vosaltres, home! Home, doncs una cançó que es diu Benvingut va molt bé per començar un espectacle, oi? Esclar, ara sí que em presento, que jo no sé si ens coneixem gaire, oi que no ens hem vist mai, no? Jo sóc en Carles i us porto un espectacle, bé, un conte, que és molt especial. Un conte que no me'l vaig inventar jo, no. Ni tan sols el vaig llegir amb algun llibre d'aquests de contes que fa molts anys que corren per les biblioteques, no? És un conte que van escriure nens i nenes com vosaltres. Sí, nens d'un poble que es diu La Selva del Camp. Hi haurà algú que ha anat a La Selva del Camp? Bones avellanes, sí? Doncs els nens i nenes de La Selva del Camp, de 7-8 anys aproximadament, van escriure aquest conte. Tu tens 7? Sí. Tens 7, mira, doncs com tu. Tu en tens 8, doncs com vosaltres dos, si fa no fa. Doncs van pensar quin conte podien escriure i van participar en un concurs de contes. Mireu, aquests llibres que tinc aquí a sobre, tots estan farcits de contes que han escrit nens i nenes d'arreu dels Països Catalans. Nens i nenes com vosaltres, que han tingut la idea amb els seus companys d'escola d'escriure un conte, de gravar-lo i de participar en aquest concurs. Els nens i nenes de La Selva del Camp van escriure aquest conte, que jo avui, aquesta tarda, us explicaré. I és un conte que es diu Tornarem. Esteu preparats? Sí. Les orelles a punt? Sí. Les orelles de quin animal? Qui ho sap? D'elefant. Molt bé. I els ulls? De quin animal? Mussol. De mussol. I la boca de? Bueno, si la boca és una mica de lleó, també em va bé, eh? Sí? Ja m'anirà bé que m'ajudeu. De mosquit, sí. Però si és un mosquit d'aquells que són grossets, tampoc passa res. Si parleu una mica i m'expliqueu coses que també m'interessarà. Si esteu a punt, comencem. Aquesta història comença un dilluns. Sí, avui és dilluns. Ja sé que avui és dimarts, però aquesta història comença un dilluns. Els nens i nenes se'n van cap a l'escola. La Berta, la Niol, la Maria, en Jan, en Pau, en Biel, la Yasmin es troben pel camí que per anar cap a l'escola. Es van trobant i es van explicant les seves coses. Parlen de l'escola, parlen dels pares i mares, parlen dels seus problemes, de les seves preocupacions. Però és que, a més, com que és dilluns i ha passat el cap de setmana, tenen moltes coses per explicar-se. Ei, a vosaltres també us passa això? Que el dilluns teniu moltes ganes de veure els vostres amics de l'escola per explicar-vos coses. I què us expliqueu? No ho sabem. Lo dels Reis, això sempre s'explica, és molt interessant. Sí, aquesta nena sempre, quan vas tornar de les vacances de Nadal, vas explicar el que t'havien portat els Reis, oi que sí? Perquè és una cosa molt important, però tu per això ho explicaves amb els teus amics. Sí, ara si m'expliqueu que us van portar els Reis no acabarem mai, això sí que és veritat. Però ja va bé, que és una cosa important, i tant. Doncs aquests nens que us he dit també s'explicaven les seves coses. La Berta deia, ah sí, jo vaig jugar un partit de futbol i vam perdre per 5-0. Els altres se'n reien,
sempre perdeu, Berta, li deien. Mira, perdem, però ens ho passem d'allà on és bé. Ah, i la Niol, sabeu què els explicava? Jo vaig anar a casa dels meus avis, que tenen un hort, i vaig poder collir tomàquets. Apa, quina sort! Vinc a explicar-se coses del que havíem fet tots el cap de setmana, igual que feu vosaltres el dilluns amb els vostres amics. Tots junts caminen cap a l'escola, es van trobant pel camí, i aleshores en Pau té una idea. Ei, ei, veniu, veniu, se m'ha acudit una cosa. Què us sembla si anem pel camí secret? El camí secret. Vosaltres coneixeu algun camí secret? Ui, hi ha uns quants pel món, eh? Doncs, el camí... Sí, n'hi ha un, de secret. Ah, mireu, doncs aquests nens coneixien un camí secret que anava pel costadet d'un torrent que ningú més coneixia. Era el seu secret. En Pau diu, ei, us sembla que anem pel camí secret? Sí, sí, vinga, Pau, però ens hem d'afanyar perquè no podem arribar tard a l'escola. Tots es fiquen a dins d'aquell camí secret. És un camí que fa una mica de pujada. Voleu provar vosaltres? Va, vinga, comencem a pujar. Vinga, va, em voleu ajudar? Es podeu posar drets si voleu? Tant i tant. Oh, com costa, eh? Vinga, va. Oh, pujava. A les pujades com aneu? Poc a poc o de pressa, vosaltres? Com aneu? Poc a poc o de pressa? Poc a poc. I aquell dia feia molta calor, eh? Oh, ventilar-vos una mica. I començaven a suar, eh? Vinga a pujar, i vinga a pujar. Ui, sort que a mitja pujada hi havia una font. I vam poder mullar-se una mica, mulleu-vos una mica vosaltres també, sí, sí, i refrescar-se una mica la cara. Oh, quina calor, pareta meva. Oh, mireu, mireu que hi ha terra, hi havia bassals. Us agrada trepitjar els bassals? Voleu saltar una mica sobre els bassals? I va, vinga, trepitjar. Vale, pareu, que no portem roba de recanvi. S'ho passaven d'allò més bé. Ui, un trosset del camí. Hi havia moltes branques i s'havien de jupir molt. Jupiu-vos, hem de passar. A veure si podeu passar. Ui, més encara. Més. Els pares i mares també podeu jugar una mica, eh? Jo també tinc contractures, com vosaltres, eh? Ai, vinga, jupen. Ui, ai, heu passat, sí o no? Oh, és molt difícil. Ah, mira, hi havia un lloc del camí que hi havia tot de rels per terra i sabeu què feien? Mira, saltaven. Hop, hop. Voleu provar? Vinga, va. A l'altre també. Hop, hop. Mira, cap aquí. Hop, hop. Mira, aquesta també. Ah, era divertit aquest camí, oi? Ah, jo estic cansat ja, que tinc una edat, eh? Ai, encara falta un tros de pujada. Ah, havíem posat una corda. Una... Agafeu la corda, agafeu. Ui, va, més amunt encara. Ui, més encara. Ui, més encara. Ui, descansem una mica o què? Va, descanseu. Oh, seieu. I allà, doncs, descansats, van dir... La Niol els diu, què us sembla? Si ja que estem al final del camí i encara tenim una estona, abans d'entrar a l'escola, si cantem una cançó. Oh! Era una cançó que la seva mestra, l'Àngels, els havia ensenyat la setmana anterior. Una cançó que deia, així. Ei, ale, le. Que la voleu aprendre? Va, tornem, diu. Ei, ale, le. Alele chica tonga, alele chica tonga, ambasa ambasa ambasa, basa basa basa, e alo, com com, e alo, més fort, e alele, alele chica tonga, alele chica tonga, ambasa ambasa ambasa, basa basa basa. E alo, e alo, e aleo. Estan cantant la cançó. I senten de fons una música. Una música que diu que ja està a punt, que l'escola ja és oberta, que ja poden entrar a l'escola. Potser a les vostres escoles també, quan és l'hora d'entrar o de marxar, hi posen una música, eh que sí? Doncs a l'escola d'aquests nens també. Ah, correu! Però de cop i volta, en Pau, veu alguna cosa a terra? Oh, mireu què he trobat! Ostres, què és això? És molt estrany. Vosaltres sabeu què és això? Sí, hi ha un retolador. Un retolador, eh? Ja ho sé per aquí, això. En Pau i cap dels altres nens no tenen la idea, no tenen ni idea de què és allò que han trobat. En Pau s'ho posa a la butxaca i continuen corrents perquè si no arribaran tard a l'escola. Corren. Quan arriben a la porta de l'escola, la seva mestra ja els està esperant. Els veu venir tots suats i una miqueta bruts de fang i ja s'imagina per on han vingut. Bé, és el seu secret
però em sembla que la mestra també el sap. Els pica l'ullet i els diu que passin cap a classe. Aleshores, en Pau només arriba, que diu: Àngels, mira, hem trobat això pel camí del tub. Bé, per un lloc secret. L'Àngels, la mestra, agafa aquell objecte que no saben què és i els hi explica. Algú de vosaltres sap què és això? Un rotulador. Els pares ho sabeu? Heu provat el quart d'ESO vosaltres o no? Sí? No sé què passa. És grossa, és que és grossa, eh? Sí? Un coet, podria ser un coet petit, oi? Cop, mira, tu ho saps, eh? Sí. La mestra els hi va explicar que allò que havien trobat enmig del camí secret era ni més ni menys que una bala. I un dels nens que diu: una bala? Una bala d'una pistola? Sí, és probable. Una bala potser d'un rifle, d'una escopeta? No, segurament deu ser d'una guerra que hi va haver aquí fa molts i molts i molts anys. Mestre, una guerra? Van dir els nens. Però si les guerres només passen a països que estan molt i molt lluny. Oh, i us equivoqueu, nens i nenes, deia la mestra. Les guerres, per desgràcia, a molts països del món, en un moment o altre, hi han hagut, hi han estat. I les persones que hi han viscut, per desgràcia, moltes d'elles han hagut de marxar a altres països que els acollin, a altres països on puguin viure en pau. Passa tot el matí i arriba l'hora de l'escola. Arriba l'hora de sortir al pati. Esclar, els nens tenen... A vosaltres us agrada sortir al pati? Sí! Oh, sí! Els nens i les nenes que us he explicat, l'Aniol, la Berta, en Max, la Yasmin, tots se'n van corrents cap al pati i juguen al seu joc preferit. Ha! Vosaltres a què jugueu quan aneu al pati? No! A pilla-pilles, també aquest és bo, eh? A parlar? A jugueu a parlar? A parlar de les vostres coses? Sí? A jugar què? A jugar als reis. Els reis? Bé, ja m'ho explicaràs després, que no ho acabo d'enganxar, això. Mireu, sabeu quin és el seu joc preferit? Esteu preparats? Voleu que us el digui, eh? Atenció, eh? Va, eh? Un, dos, tres, pica paret. Un, dos, tres, ja. T'has mogut. Quiet. Prometo. Un, dos, tres, pica paret. Un, dos, tres, ja. T'has mogut. I torno, eh? Voleu a veure si aconseguiu tocar-me la cama? Anava a dir el cul, però la cama ja va bé, sí? Voleu provar? Quiet, no pots moure! Quieta, no pots moure! I tornem? Va, eh? Un, dos, tres... T'has mogut cap allà. T'he vist cap enrere. Un, dos, tres, pica paret. Un, dos, tres, ja. Oh. Un, dos, tres, pica paret. Ah! M'has tocat! Sou molt bons jugant amb aquest joc. Sí. Amb aquests nens també els agrada molt. És el seu joc preferit. De cop i volta, en Pau que els hi diu: Tinc una idea. Què us sembla? Si avui que no tenim gaires deures ni gaire feina, veniu tots a berenar a casa meva. Oh, quina bona idea! Esclar, jo vull venir, diu la Berta. Ai, jo no puc, diu l'Aniol. Haig d'anar al dentista. Ui, quina por que em fa el dentista. Jo haig d'estudiar guitarra, diu en Biel, però quan acabi de la guitarra vindré. Quan surten de l'escola, ben contents, ben contentes, se'n van cap a casa d'en Pau. Sí, tots a berenar ben junts. I sabeu què fan de camí? Qui ho sap? Cantar aquella cançó, que sabeu com feia? Deia: Ei, alele. Alele, chica tonga. Alele, chica tonga. Ambassa, ambassa, ambassa. Ambassa, ambassa, ambassa. Ei, alo, ei, alo, ei, ale. Ajudeu-me. Ei, alo, ei, alo, ei, ale. Ei, alele. Alele, chica tonga. Ambassa, ambassa, ambassa. Ambassa, ambassa, ambassa. Ei, alo, ei, alo, ei, ale. I així cantant aquesta cançó, en un tres i no res, arriben a casa del Pau. En Pau entra, obre la porta, tira la samarreta, tira tot, la jaqueta, ho deixa tot per terra. Papa, mama, tenim molta gana, diu en Pau. Això ho podem fer vosaltres també? No. Home, la mare i el pare d'en Pau que estan allà li diuen: Pau, potser ens podries fer un petó, ara que has arribat, no? Ai, és veritat, perdoneu, no m'havien recordat. I aleshores en Pau els hi fa un petó a la mare
i el... Escolteu, quanta estona fa que vosaltres no li feu un petó al pare o a la mare, o a la tieta o a l'avi, que ha vingut avui? Fa molta estona? Va, aprofiteu, feu-los un petó. Ara va, vinga, va, va, un petó, ràpid, va, anem a fer petons, petons de pressa. Clar, home. Ara. Doncs a la iaia. Ah, és igual, la que tinguis per aquí. Ah, esclar, no us oblideu mai de fer petons, que és de les coses més importants que podeu fer. Mireu, en Pau i els seus amics comencen a berenar. Però els pares d'en Pau fan cara de preocupats. Els pares d'en Pau estan escoltant la ràdio. Estan escoltant alguna cosa que ni en Pau ni els seus amics entenen. Els seus amics, al cap d'una estona, marxen, han de tornar cap a casa. I en Pau els hi pregunta als seus pares. Pare, mare, per què esteu tan preocupats? Per què feu aquesta cara de preocupació tan gran? Pau, és que hem escoltat a la ràdio que els que manen no s'entenen. Estan barallant, s'estan barallant i això pot ser que acabi molt malament, fill meu. Mare, però què vols dir? No ho sabem, però hem d'estar ben alerta. En Pau, de cop i volta, es queda ben preocupat. No sap què pensar. Mai abans havia vist els seus pares amb aquella cara de preocupació. Fins i tot li ha semblat que la seva mare plorava una mica. En Pau se'n va a dormir. I quan veu la seva mare que el ve a cotxar, li diu: mare, tinc por. La seva mare li fa una abraçada que dura molta, molta estona. I en Pau li passa una mica aquesta por. L'endemà, en Pau torna cap a l'escola. Tothom està seriós, les mestres també. Alguna cosa estranya passa. Es veu que realment els que manen no s'entenen i han començat a barallar-se els uns contra els altres. Sí, sembla que el seu país ha començat una guerra. En Pau no entén res de res. Mireu, algú diu: demà no podrem venir a l'escola. L'escola estarà tancada. Diuen que és molt perillós sortir al carrer. I avui ens han dit que no sortim al pati. També és molt perillós. Podria passar alguna cosa greu. I escolteu, mireu què passa. Aleshores, sentiu aquest soroll? Mireu, això és el que passa al carrer. En Pau, els seus amics no hi poden sortir. S'han d'amagar tots a casa seva. Els carrers comencen a quedar destrossats. Algunes cases fins i tot cauen. Sí, alguns nens fins i tot també. Hi ha persones que corren amunt i avall que no saben on anar. L'escola ben tancada. Els carrers destrossats. Sí, és tot una gran desgràcia. Mireu, en Pau i la seva família no tenen més remei. No tenen més remei que agafar quatre coses i marxar corrent. Sí, agafar el que els hi cap a dintre d'una maleta i fugir d'aquella guerra per tal de salvar la vida. Abans de marxar, miren endarrere i ben tristos, com us podeu imaginar, diuen una paraula. Una paraula que és el títol d'aquest conte i que potser algú s'ha fixat amb el cartell i la posa ben gran. Qui s'ha fixat? Digueu-la fort. Com es titulava el conte d'aquesta tarda? Digueu-la fort, digues. Tornarem. Tots ben convençuts miren enrere i malgrat molts estan plorant, diuen: tornarem. I és d'aquesta manera com acaba aquest conte que els nens i nenes de la Selva del Camp de 7 i 8 anys van escriure fa uns anys per participar en aquest concurs i que jo avui us he explicat.